que un saludo aquí a Pepe, agradecimiento por las facilidades que nos ha dado esta mañana. Y para Ana, un abrazo, un beso y felicidades por los 70 años. Se dice pronto, pero son muchos años de dar alegría a la parroquia de aquí del barrio. Y visitantes, salud y hasta siempre. Gracias, Manolo, mucha suerte. Hola, amics de La Plata, del bar La Plata. Soc la Judit Mascó i volia felicitar-vos per aquests, 70 anys. No res. Volia felicitar-vos per com sou. Nosaltres sempre que venim ens hi sentim molt a gust. Ens encanten les quatre tapetes que doneu, divines, el peixet fregit, el vermut, les anxovetes, aquell tomàquet amb cebeta tan bo. I volia felicitar-vos a tots, que té molt mèrit i que siguin molts més anys. Hola. A banda de tot, moltes, moltes felicitats. 70 anys són molts anys. I donar-vos les gràcies. Les gràcies perquè els grans moments que he passat a casa vostra són increïbles. No? O sigui, el món, i el món és molt gran, n'hi ha molt lloc que ens menja, és de los llocs que sempre em recordo. Per què? Segurament perquè és un lloc màgic. No? És un lloc màgic que n'hi ha pocs llocs com casa vostra i bueno, ja tinc ganes de visitar-vos molt aviat. Una gran abraçada i petons. Bueno, moltes felicitats per aquests 70 anys a La Plata i espero que pugueu complir 70 anys més. Una abraçada a tots. Bé, volia felicitar el bar La Plata, que m'han dit que feu 70 anys. Són molts anys, però encara són més els que us queden. És a dir, això només ha fet que començar. La història de La Plata encara s'ha d'escriure. I espero que seguiu amb aquests peixets, amb aquestes tapetes que feu i amb aquest art i amb aquesta salsa que només té el bar La Plata. Un petó i que us vagi molt bé. Ens veiem. Hola, plateros. Doncs moltes, moltes felicitats pel vostre aniversari. I que per molts anys puguem seguir venint a La Plata a disfrutar del vostre peixet, dels vostres quintets, de les vostres amanides i, sobretot, de la vostra companyia i del vostre carinyo. Un petonet i que per molts anys. Per un peixet a La Plata daría lo que fuera y un quintet ben fresc, aunque solo uno fuera. Per un peixet a La Plata daría lo que fuera y un poset de vi, aunque solo uno fuera. Aunque solo uno fuera.